torno a estar aquí a l'edifici Blau Mar. Tothom que passa per aquí es fa la mateixa pregunta. Què passa amb aquest edifici? L'estan construint? Està caient? O què està passant? Ja ho vaig explicar en un vídeo, que normalment aquestes qüestions són a veure qui ha de pagar, si el promotor, l'arquitecte tècnic, el constructor, i és un merder de collons. I això ja fa temps que està així. Segurament està judicialitzat, però fins que el jutjat no acabi pot passar anys, perquè un any o dos per un procediment ordinari no te l'estalvia ningú, i si després hi ha recursos, un any més, a veure qui paga, si l'asseguradora hi està, si no hi està, i és un merder. I això és la comidilla d'aquí. Quan tothom que passa per aquí, 3 de 4 persones que passen per aquí fan el mateix comentari. Què està passant amb aquest edifici? Per què està tot apuntalat? Senzillament, jo l'únic problema que hi veig són les repises aquestes. Vull dir que l'edifici està bé i la gent hi viu, hi ha gent a la piscina i fan vida normal. El que passa que tenen tot apuntalat perquè va caure la repisa primera que hi ha en els pisos. Si us fixeu, a l'altre costat de bloc, aquí ja no hi ha els puntals, però perquè ja va caure, diguéssim, i l'altre ho estan aguantant amb els puntals. És una mica trist perquè això és la primera línia de mar, però bé, suposo que ja ho arreglaran algun dia. Paciència, els jutjats van molt lents.